emmarcada dins els actes de celebració del 50enari de la fundació de la confraria Silenci, Pas de la Soledat. Dissabte va tindre lloc a Bellreguard un espectacular tamborà. La música de cornetes i tambors, però també de dolçaina i tabal, va envair els carrers de Bellreguard en una desfilada que va desembocar a la plaça Major. Allí les bandes participants van interpretar una peça del seu repertori. Acte seguit, la confraria agraïa el reconeixement i per això se'ls obsequiava amb un corbatí al·lusiu com a recordatori. El que hem volgut fer és una mostra de les possibilitats d'aquesta manifestació musical i alhora són les bandes que han participat que han volgut traslladar a la Soledat la seva felicitació per el nostre 50 aniversari. I per això aquesta barreja de dolçainers i tabaleters i cornetes i tambors. Una vegada desfilaren les bandes de Bellreguard, Piles i la Font d'en Carròs davant una gran expectativa del públic, arribava el moment més espectacular. Totes les bandes participants se concentren a la plaça i tindrà lloc la tamborà pròpiament dita, amb tots els tambors participants redoblaran al mateix temps. Música que acompanya les processons de Setmana Santa dotant-les de solemnitat, com és el cas de la confraria del Silenci de Bellreguard, que d'aquesta manera ha volgut commemorar els seus 50 anys.